Rap Ràdio, l'emissora de la Catalunya exterior, presenta Connexió cada dia a Rap Ràdio. Som el fil que et connecta amb el país. Què tal? Benvinguts i benvingudes un cop més al Connexió d'estiu. Portem unes setmanes complicades per aquest grup d'indesitjables que està hackejant les nostres transmissions. Esperem que aquesta setmana les coses siguin diferents i puguem oferir-vos aquest programa especial que us hem preparat amb continguts d'estiu. Indesitjables! Ens ha dit indesitjables! Com s'atreveix aquest calb malcarat a parlar així del nostre moviment d'alliberament? Atenció! Atenció, catalans d'arreu del món! Els rabiuts hem tornat a ocupar l'emissora! Es pensaven que ens aturarien activant la verificació en 2 passos. Però nosaltres en tenim 3! Contrasenya, codi de seguretat... I enganyar el tècnic dient-li que truquem de Microsoft! Avui portem un programa amb espionatge internacional, joves atrapats a casa i catalans fent calçotades a l'altra punta del món. Començarem amb les efemèrides que no importen a ningú. La d'avui sí que importa! El 20 d'agost de 1940, el català Ramon Mercader va entrar a casa de Trotsky, a Mèxic, amb un piolet amagat sota la gabardina. Quan rebis visites a casa, demana'ls que deixin l'equipament d'alpinisme a l'entrada. La notícia destacada de la setmana són els joves europeus que estudien, busquen feina i intenten emancipar-se. Intenten. A Catalunya, només el 18,6% dels joves viu fora de la llar familiar. Jo tinc un altre pla. Cansar els meus pares fins que marxin ells. Jordi, això no és emancipar-se. És una transferència de l'habitatge sense intermediaris. I acabarem amb els casals catalans de l'exterior. Ah, sí, aquells llocs on el president també és tresorer, cuiner, tècnic de so, responsable de muntar les cadires... És que als casals hi ha molta activitat. Fan calçotades, arrossades, classes de català, clubs de lectura... Sevillanes... Sevillanes? Sí, és una dansa catalaníssima. Ja t'ho explicaré. Tot això si els tècnics de rap no recuperen abans el control de l'emissora. Catalans de l'exterior! Comença la transmissió que ningú no havia demanat! Comencem els reviuts! El 20 d'agost de 1940, el català Ramon Mercader va entrar a la casa de Lev Trotsky a Coyoacán, Mèxic, sota la gabardina i amagava un piolet amb el mànec retallat. Això sí que serà una reunió amb arguments de pes. Mercader va demanar a Trotsky que li llegís un article, va esperar que s'inclinés sobre el paper i li va clavar el piolet al cap. Un moment, senya. Qui era aquest en Trotsky? Un dels dirigents de la Revolució Russa, fundador de l'Exèrcit Roig i gran rival de Stalin. I quan l'Stalin es va quedar amb el poder, què va fer? El va expulsar del partit? Sí, El va bloquejar les xarxes? també, però d'una manera més analògica. Fins i tot el va esborrar de les fotos. Es va haver d'exiliar? Sí, I després va enviar un català a matar-lo? exactament. Això sí que és externalitzar serveis. Ramon Mercader havia nascut a Barcelona el 1913. Era comunista, havia combatut durant la Guerra Civil i va ser reclutat pels serveis secrets soviètics. Per acostar-se al cercle de Trotsky, Mercader va adoptar diverses identitats falses. El va fer passar per Jacques Mornard, un suposat belga, per Frank Jackson, un home de negocis canadenc... Un home internacional. O algú que havia mentit molt al currículum. El 20 d'agost va entrar a la
un article. Quan Trotsky va inclinar el cap per llegir-lo, Mercader va treure el piolet. Trotsky devia pensar, això no és una correcció d'estil. Però no va morir a l'instant. Va cridar, es va defensar i els seus guardaespatlles van entrar al despatx i van llançar sobre Mercader. I Trotsky va demanar que no el matessin. Volia que continués viu perquè expliqués qui l'havia enviat. Això sí que és tenir consciència històrica. Jo, amb un piolet al cap, amb prou feines recordaria el pin del mòbil. Trotsky va morir l'endemà. Mercader va ser condemnat a 20 anys de presó i durant molt de temps va continuar amagant la seva identitat real. Va entrar a la presó com a Jacques Mornard i en va sortir com a Ramon Mercader. Quan va quedar lliure, el 1960, va viatjar a Moscou i va ser condecorat com a heroi de la Unió Soviètica. Cuita, el treballador del mes. Ramon Mercader, un català, un espia a diverses identitats i un dels assassinats polítics més famosos del segle XX. Has vist? Rap sempre busca catalans destacats arreu del món. Sí, sí. Aquest potser ens l'hauríem pogut estalviar, però... Després diu que els catalans a l'exterior no fan coses. Mira aquest en Mercader, pelant penya pels puestos amb un piolet. La notícia de la setmana. Els joves europeus no troben el seu lloc. Mentira! Jo tinc el meu lloc perfectament localitzat. On? Al sofà de casa dels pares, segon coixí al costat de la nevera. Parlem del teu futur. Aquest és el meu futur. He emplet el sofà amb un reposapeus. L'11% dels joves europeus d'entre 15 i 29 anys ni estudia ni treballa, ni participa en cap programa de formació. Són els famosos nini. En anglès en diuen NEET. És el mateix, però nit sembla una aplicació per lligar. Hola, sóc la NEET. Tinc 27 anys, visc a casa els pares i busco una relació estable. Sobretot, econòmicament estable. Ser nini no significa necessàriament no voler treballar. També inclou joves que busquen feina. Gent que envia 100 currículums, no rep cap resposta i acaba classificat al mateix grup que jo. I tu, quants currículums has enviat? Un. Quan? El 2019. I què hi posava? I disponibilitat immediata. 7 anys després encara estàs disponible. Sóc un home de paraula. Als Països Baixos, només el 5,3% dels joves és un nini. Perquè allà no tenen temps d'estar aturats. Han de pedalar. A Suècia, el percentatge és de 5,9. Clar, els suecs als 18 anys ja treballen, estudien, viven sols i munten els seus propis mobles. Sense que els sobri cap cargol. Això no és una societat, és bruixeria. A Romania, en canvi, la taxa arriba al 19,2. Home, això és gairebé un de cada 5 joves. A Bulgària és de 13,8 i a Grècia del 13,8. I nosaltres? Nosaltres un 11,5. Órale, som de mitjana europea. Una mica per sobre. No em destrossis la celebració amb precisió estadística, senya. Entre els 15 i 19 anys, només el 5,3 ni estudia ni treballa. Perquè als 15 anys encara pots dir que vols ser astronauta. Entre els 20 i els 24, el percentatge puja al 12,8%. Clar, aquí ja has descobert que per ser astronauta demanen experiència prèvia. I entre els 25 i els 29 arriba al 14,7%. Als 29 ja no vols anar a l'espai, vols una cadira d'oficina que no et rebenti l'esquena i prou. Com més anys passen, més joves es queden fora de la feina i la formació. L'aniversari és molt bonic, apagues les espelmes i apareix una nova estadística negativa. Europa vol reduir el percentatge per sota del 9% l'any 2030. Com? En polítiques d'ocupació,
O canviant la definició de nini. Jordi! A partir del 2030, mirar tutorials de YouTube comptarà com formació professional. El problema gros arriba quan els joves volen marxar de casa. Benvinguts al Festival Europeu de l'Emancipació! Croàcia, els joves marxen als 31,3 anys. 2 points! Eslovàquia, als 30,9. 10 punts! Grècia, als 30,7. 8 punts i una carmanyola de la mare. A Itàlia, als 30,1. Mamma mia! A l'estat espanyol, als 30 anys. Cinquena posició, un resultat històric! No és cap concurs. Perquè no han guanyat. A Catalunya, només el 18,6% dels joves d'entre 16 i 29 anys viu emancipat. Jo no n'he vist mai cap. Existeixen. Com els links ibèrics? Alguns viuen sols. Alguns links o alguns joves? Molts comparteixen pis. Ah, sí, aquest sí. 7 persones, un lavabo i una nota a la nevera que diu aquesta llet és en Kevin. El 81,4 continua vivint a la llar familiar. Sota la llei suprema dels pares. Quina llei? Quan visqui sota el meu sostre... Faràs el que jo digui. Article 1 de la Constitució materna. A Finlàndia, els joves marxen de casa als 21,4 anys. Aquí, als 21, acabes d'aconseguir que la mare truqui abans d'entrar a l'habitació. A Dinamarca marxen als 21,7 anys i a Suècia als 21,9. Els pares suecs deuen tenir un sistema. Polítiques d'habitatge, salaris, ajudes públiques. Ah, jo pensava que als 21 canviaven el pany i convertien l'habitació en una sauna. Entre el nord i el sud d'Europa hi ha més de 8 anys de diferència. Un suec marxa de casa als 21. Als 30 ja té parella, 2 fills, una hipoteca i una prestatgeria Billy muntada. I nosaltres? Nosaltres encara discutim amb el pare perquè ha reiniciat el router. I tu, Jordi, quan tens pensat emancipar-te? Jo no marxaré de casa, marxaran els meus pares. No manxis, Jordi! És pura estratègia immobiliària. Si marxo jo, he de pagar lloguer. Si marxen ells, em quedo a la casa. Això no és emancipació? És un relleu generacional. Com penses fer-lo fora? Amb desgast psicològic. Concreta? Plats bruts, música de matinada, amics al menjador, dutxes de 40 minuts... Però això ja ho fas? És que porto anys preparant l'operació. Potser marxaran ells i vendran el pis. No havia contemplat aquest escenari. Et deixaran una nota. La casa era nostra. Ahorita tornem. Traïció familiar! El problema és que els salaris no permeten pagar els lloguers. Som nini. Què som? Ni nòmina ni niu. Una generació preparada per construir el seu futur. Des de l'habitació infantil. Amb el llit de 90 I un pòster que diu prohibit entrar. que la teva mare ignora. Jordi! Jordi! Endreça l'habitació! Estic treballant! No patiu! Ahorita m'emancipo! Jordi, et volia explicar que a milers de quilòmetres de Catalunya hi ha llocs on una calçotada és cultura, diplomàcia i sobretot una manera de pagar el rebut de la llum. Ah, sí! Aquests llocs on es parla català, es fan castells, es cuina arròs per a 200 persones i es discuteix durant 3 hores sobre qui havia de portar el pa. Són els casals catalans de l'exterior, Les autèntiques ambaixades de Catalunya! però sense ambaixador, sense cotxe oficial i amb el president fregant les cassoles. Avui volem retre homenatge als casals catalans, aquells llocs on 30 persones diuen que vindran a una activitat I 25
4 ajuden a muntar les taules. I al final apareixen 120 persones amb més gana que els supervivents d'un naufragi. Els casals catalans fan de tot per tirar endavant. Calçotades, costellades, arrossades, clubs de lectura, casals d'estiu, classes de català... Cursos de cuina, conferències, concerts, rifes, excursions... Fins i tot n'hi ha que ballen sevillanes. És diplomàcia cultural. Entres al casal per aprendre sevillanes i en surts apuntat al nivell B2 de català, amb una papereta per a la panera de Nadal i encarregat de preparar la següent calçotada. Així és com capten voluntaris? No hi ha cap altra manera. Si els expliques la veritat, no s'hi apunta ningú. Perquè en un casal no hi ha simples socis, hi ha persones polivalents. Els casals van inventar el multitasking. El president també és tresorer, cuiner, tècnic de so, fotògraf, responsable de xarxes. La secretària fa les classes de català, ven els tiquets de la Rosada i guarda el cap gros al garatge de casa seva. I el vocal de cultura és vocal de cultura perquè un dia va dir: si necessiteu alguna cosa, aviseu-me. Error de principiant. 2 anys després, continua muntant cadires. Els casals també tenen una economia molt particular. La quota dels socis paga mig mes de calefacció La costellada paga l'altre mig. i la calçotada finança tota la política exterior de l'entitat. Sempre que no plogui. Si plou, es declara una crisi institucional. Però bromes a banda, els casals fan una feina imprescindible. Són espais per parlar català, transmetre la cultura als fills, parlar als nouvinguts, trobar-se amb gent que entén què significa el viure lluny de casa. És que sense els casals, ser català a l'exterior seria només mirar el Barça per internet, parlar amb la família per videotrucada i esperar que algú et porti un fuet amagat a la maleta. Amb els casals tens una comunitat. I algú que t'ajuda quan ho necessites. I una calçotada. I 200 cadires per guardar. No es pot tenir tot. Visca els casals catalans! I visca els 4 voluntaris que sempre acaben fent-ho tot. Avui hem après 3 coses importants. Primera, si l'Stalin t'envia algú perquè li revisis un article, comprova que no porti un piulet sota la gabardina. Segona, els joves catalans no marxen de casa perquè no poden pagar un lloguer. O perquè no han aconseguit fer fora els pares. I tercera, mai no diguis en un casal català: si necessiteu alguna cosa, aviseu-me. Perquè l'endemà seràs vocal de cultura, encarregat del bar i responsable de cuinar arròs per a 200 persones. Per cert, volem saber d'on ens mireu. Quina és l'activitat més estranya que ha organitzat el vostre casal? Calçotada sota la neu, castanyades a 30 graus, sardanes en un aparcament... O classes de sevillanes. Sevillanes catalanes, no tergiversis. Deixeu-nos a comentaris, compartiu el programa i subscriviu-vos al canal de Rap Ràdio. Cada nova subscripció ens acosta una mica al control total de l'emissora. Jordi, tenim un problema. Ens han localitzat? Has connectat l'ordinador al wifi de Rap amb el nom de Jordi Rabiut. Però he posat una contrasenya segura. Jordi 1, 2, 3, 4. Merda. Els tècnics s'han recuperat el control. Rabiuts del món! Hem de desconnectar! Però tornarem. Podem aparèixer en qualsevol programa. Recordeu, Catalunya Exterior, hem vingut a liberar-vos! Visca